els nens, la gent gran, els pacients que han tingut una cirurgia important, els pacients que han tingut problemes de coronaris. Aquests pacients, un nivell continu de soroll o pics fluctuants de soroll durant el dia fa que el sistema nerviós central estigui en una situació de tensió i d'estrès percebut. El soroll, a part que és molt important al torn de la nit perquè el pacient pugui descansar, durant tot el dia aquest soroll s'ha incrementat en els últims anys. Hem fet tres grups de treball per intentar identificar possibles fonts de soroll i plantejar accions de millora. El primer grup de treball ha estat arrel d'unes enquestes de satisfacció de percepció del soroll per intentar que els propis pacients ens identifiquessin fonts de soroll. El segon grup de treball va ser a través de grups de professionals, preferentment del torn de la nit, on pensem que és el torn on el soroll és encara es percep més amb un llindar molt més alt, per intentar identificar les fonts de soroll que ells pensaven que s'havien de millorar. I el tercer grup de treball va ser un grup de comandaments i adjunts de les diferents àrees de crítics i hospitalització, on ells també ens identificaven fonts de soroll, sobretot aquelles que estaven relacionades amb infraestructures, per intentar millorar-les. Un cop identificades les fonts de soroll, s'han fet sessions de formació en servei per intentar sensibilitzar els professionals en una sèrie de mesures. Aquestes mesures consisteixen en reduir el to de veu en els canvis de torn, a intentar allunyar-se de les habitacions quan s'han de tenir converses personals i fer-les a les sales d'infermeria. Els canvis de torn també intentar-los fer a les sales d'infermeria i no als controls d'infermeria, perquè els nostres controls d'infermeria no tenen cap barrera per intentar que el soroll no surti cap als passadissos. I en quant a infraestructures, hem fet tot un llistat de problemes amb les climatitzacions, amb el reciclatge de vidres, amb petits detalls com fins i tot pot ser no tenir un triturador de pastilles en una unitat d'hospitalització i que els professionals tinguin que fer servir una altra eina per triturar la pastilla que provoca soroll. També els carros de treball de les auxiliars d'infermeria i de les infermeres, l'estat de les rodes per intentar millorar el pas pels passadissos que no facin soroll. I en quant a les famílies, la nostra intenció és fer una campanya de sensibilització, intentar que els familiars siguin conscients que entren a un hospital i que hi ha gent malalta i que les seves converses, el seu to de veu alt, pot provocar disconfort als pacients, ja no només al seu familiar que està hospitalitzat, sinó al resta de malalts.